El futbol de Canostra, que ara hi creu a la segona B. El Llocetense ha perdut per 2-1 al camp de l'Eldense, un partit que anava guanyant al minut 75. I a Somalferit, victòria de l'Atleti Balears amb un solitari gol a la primera part. Una jugada molt bona, coral, en què han tocat la pilota fins a 8 jugadors blanquiblaus. La jugada acaba, ara ho veureu, amb molt de rebuig i és difícil saber qui ha estat finalment l'autor del gol. L'àrbitre, a la seva acta, l'ha donat a Chando, que ni tan sols participava en la jugada. Una altra cosa que ha apuntat l'àrbitre ha estat la segona groga de David Prieto, que ha estat expulsat al minut 52. Tot i jugar en 10, gairebé tota la segona part, els homes de Christian Ziege han aguantat el resultat i es retroben d'aquesta manera amb la victòria a la competició domèstica. Ha estat una feina molt bona de l'equip, sobretot a la segona part en 10 jugadors. Han fet molta feina i no han donat gaire opcions al rival. Jugant millor en 10 perquè tenim més espai, així que tal vegada la setmana que ve començarem en 10 homes.